Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic. Quan parlem de món rural, parlem de despoblament, parlem de cultivar en secà, parlem de les penúries que es passa quan no plou, no en aquest cas d'enguany, però sí de 3 anys anteriors. Parlem de joventut que se'n vol anar i de joventut que se vol quedar. I parlem també moltes vegades del que costa mantindre aquests pobles vius. Així que avui ens n'anirem a Albocàsser a parlar amb Rebeca, a conèixer-la i a que ens conti la seva història. Així que, en companyia de Caixa Popular, m'acompanyeu? Anem. Sols de fa Enric, cante l'amor i les parelles que viuen, veuen i se'n van. Cante un amor de contraband. Cante l'amor. Bueno, ja estem en Albocàsser i ja tenim així a Rebeca Sales, ja ja hora d'ací del Maestrat, d'una zona prou castigada en general. Però bueno, Rebeca, conta'ns qui eres i a què te dediques i de què vius, bàsicament. Jo soc Rebeca, tinc 32 anys i fa 8 anys que ja soc agricultora professional. Des de xicoteta he estat ajudant a la família al bancal. Tenim camps des de sempre i tenim ametllers, oliveres i, com has dit, és un secà bastant dur, entonces no podem canviar cultius de regadiu perquè no tenim pous per poder regar. La meva història és que vaig estudiar un poquet, vaig dir, me n'aniré a fer un mòdul administratiu i me ficaré a una oficina. Vaig dir, no m'agrada. Vaig acabar el mòdul, vaig fer les pràctiques i no. Després dic, vaig a fer turisme, perquè jo tinc cases rurals, entonces dic, vaig a fer turisme. En aquesta zona també és prou prolífera el tema de les cases rurals i això. Va haver una època en la qual els cooperativistes estaven molt en auge i van dir, agricultura necessita un complement. Entonces van dir, muntem cooperatives de cases rurals. Entonces la gent que tenia una casa de poble que tens que reformar, que t'ha tocat d'herència, doncs anem a reformar-la i anem a donar-li un ús. Entonces van fer cases rurals i és un complement per a l'agricultura, perquè hi ha molts anys que no te dona prou per poder viure, entonces tens les cases rurals i ara dic, doncs per explotar-les millor vaig i me formo. Vaig formar-me i les pràctiques clarament va ser a un hotel de playa i vaig dir, vale, no vaig a dedicar-me al temps complet al turisme. I entonces dic, vaig a tornar a lo meu, a lo que ja he fet i anava a fer tota la vida, però només com a complement vaig a fer-lo com a professional. I vaig fer un mòdul d'agropecuària. Vaig estar 2 anys formant-me, a part dels coneixements que els meus pares i el meu germà tenen, sumar-li un poc més. Saber per què abonem, en què millor podem abonar, quines necessitats tenen, les noves malalties, noves formes de cultiu, totes les coses que si tens un estudi te va un pelín millor. Entonces vaig fer el mòdul i ja me vaig incorporar. Gràcies a tindre tots els tractors, tindré camps, la gent abandona els camps, entonces quan necessites més hectàrees li dius, vols que te ho porto? Agafes i podem fer una explotació menuda però bastant més gran, perquè mon pare en 10 hectàrees podia viure i jo per mi a sols ne tinc que tindre 20. Entonces, el fet de que la gent abandona ens dona oportunitats als joves per poder intentar tindre una explotació rentable des de lo que cap. I me vaig formar, vam acabar el mòdul i me vaig incorporar. Perquè una de les coses que tenim que no està molt ben plantejades són les ajudes d'incorporació, que fan falta però en els pressupostos que donen no són suficients. Jo, si no haguera tingut un tractor, en l'ajuda, com a molt haguera tret mig tractor.
Perquè així els tractors que gasteu són de tamany mitjanet, més o menys. Mitjà, si no Però van- agafem un tractor gran. Però mitjà ja te'n vas a 50, 60, 70.000 euros tranquil·lament. En efecte, i en això ja s'acabaria l'ajuda L'ajuda. de primera incorporació. Com els camps ne tens de propis i l'arrendament és molt barat, doncs vale, pots accedir, però una persona que ve de fora i no coneix els agricultors que van a jubilar-se, com accedeix a la terra? Clar, impossible. I els aperos necessitaràs, vale? M'he comprat el tractor en l'ajuda? Ara com comprem una trituradora o... Clar, és que no té ningú pots, sentit. entonces necessitem que als joves que volen incorporar-se que es donen més. Explicar-li a la gent que sí, ens donen ajudes, però aquesta ajuda no és suficient. Ah, no, jo estic cansat de dir-li a la gent que diu no, és que ara us cobreu ajudes de la PAC, no sé què, no quantos, dic anem a veure. Una, les ajudes de la PAC són un complement, no deixa de ser. N'hi ha gent que es pensa que les ajudes de la PAC no serveixen per res, per exemple, gent que té hortalissa o tal, dic, puja al maestrat, parla amb la gent d'allí, que quan se tira 3 anys seguits sense ploure i no fa ni una oliva, a veure de què viuen, si no és de les poquetes ajudes que tenen per mantenir, per exemple, aquestes pedres on estem assentats, per mantenir aquest territori, però clar, no arriben a entendre, i al final, si tu eres jove, te donen 60 o 70.000 euros, pues, és que no te donen ni per comprar-te un tractor. Em vaig que a mi me'n van donar 40 i te ho donen separat, te donen la primera part i després ja l'altre. Dius, en això és que no podries comprar-te un tractor. No, impossible. I així, en ce cas, si no tens un tractor, no pots fer res. Només per desplaçar-te entre parcel·les. Necessites un vehícul, que és que no tinc un bancal i ja ho tinc tot, no? Clar. Així són tots parcel·letes menudes també i totes abancalades. Home, claro, perquè és que si no la poca aigua que hi ha se n'aniria. Clar, això és el que fa és mantenir l'aulla en el camp. Sí, i de capacitat de terra n'hi ha poca, entonces, o sea, n'hi ha poca terra, baix hi ha roca de roïna, entonces si ho ficares tot pla, el de baix no tindria terra, no és possible. Eviteu escorriments de terra també, sobretot, important. I has dit que estudiares el mòdul d'agropecuària, en aquest cas en Benicarló, que és on anàveu tots a estudiar en aquella època de sí. Sí, bueno, els que anem a mòduls, així anar dedicats, només es fan a Benicarló, perquè a Castelló pots fer altres mòduls, però el que és d'agricultura només està a Benicarló i va estar 2 anys en ecològic, després el van fer la meva promoció que era en convencional, l'any després ja no el van fer, després han tornat a provar-lo en forestal i com no hi ha molta gent que vol dedicar-se, no tenen prou quòrum, entonces no estan buscant formes de seguir fent el mòdul, perquè és un espai que hi ha gent que se vol dedicar i necessita formació, però no estan trobant prou quòrum de gent. Perquè, a més, sabem que l'agropecuari és un mòdul que te forma un poc de cara a d'això, però que al final nosaltres no deixem mai de formar-nos durant tota la vida. Però, clar, si no tens aquesta primera base, que per exemple jo no la vaig tenir en el meu dia, perquè on visc jo, l'única solució era anar-te'n a Catadà o a Llombai, o ara crec que en Cullera van a fer un mòdul d'agropecuària, però, clar, no deixen de veure això específic que dius, encara que n'hi hagi 5 alumnes, s'ha de fer, perquè ja en són poquets i només falta que damunt no puguem formar-nos més gent. Sí, és necessari la formació i sí que estan intentant, així el poble ho tenen demanat, que els fiquen un mòdul per poder formar gent, el que és molt difícil perquè, clar, l'educació està com està i no troben prou puestos, perquè així trobarien gent, perquè hi ha joves que no volen anar-se'n fora del poble perquè te'n vas fora però els gastos te se mengen. Així cobres poquet perquè en el secà se trauen pocs rendiments, però almenys tens la casa, no tens que pagar casa i el cost de vida a un poble és més reduït que a una ciutat o si te'n vas a la Solejera. Tens treball també, però tens molts més gastos, entonces jo crec que sí que tenen que seguir lluitant les administracions per poder treure cursos formatius. Perquè això també al final fixaria gent en el poble, perquè inclús podrien vindre mestres a viure així per a donar aquests cursos, vull dir, seria tota una roda que faria que la gent se quedara a un poble com Albocàsser, que quants habitants té? No sé, ara estarem entre 1.200 i 1.400. Una llàstima que perquè aquests pobles al final viuen realment d'aquestes coses. Sí, així tenim ganaderia, agricultura i sobretot les 2 fàbriques de processament de mela, però no les nutrim nosaltres.
Les nostres ameles sí que venen així, però si no fora perquè porten l'amela de tota Espanya, no podrien tindre... Ara hi ha 40 o 50 treballadors a les trencadores i en l'amela d'Albocàsser farien falta 2 treballadors. Perquè, clar, així teniu almela, que podeu veure ara en plena floració com de bonicos estan els almelers, olivar i residualment ja tenim el sembrat, però ja residual per les poques explotacions ganaderes que queden d'extensiu, que fan una miqueta de cereal, però el cereal així no té... No rendix. No rendix i no hi ha trossos grans que sigui rentable poder dedicar a això. Entonces, als pocs sembrats que hi havia fiquen arbres perquè tenen un pelín més de rentabilitat. Clar, perquè estem parlant de que te'n vas a Andalusia, Castella-La Manxa, tot això, i n'hi ha unes plantacions d'almelers enormes, tots en tirereta, en la línia de goteo per baix i tot això. Així teniu que plantar-los per almenys a 6x6 o a 7x7 metres d'ample, perquè si no, no n'hi hauria prou terreny. Necessiten molt més d'espai per poder aplegar a una producció més menuda que un regadiu, perquè, aunque els dones més espai, no apleguen. Si estos ameles te poden fer 30 quilos, aquells te'n fan 50. Per arbre. Per arbre. I estos menuts no te'n fan 30, només te'n fan els grans. Allí en arbres de 5-6 anys ja tenen una producció molt més bona que estos arbres ja tindran 8 anys. I no compares un arbre de 8 anys de regadiu en un de secà i no té ni punt de comparació. Perquè, a més, clar, això no deixa de ser una zona de secà i ara sí que ho podem veure, com s'han banyat els peus entrant i tot això, i està tot bonico en les seves flors i en les seves brosses i la seva herba, però això l'any passat no estava així. No, així de normal està molt poqueta herba en molt poca grandària perquè no puja i secar. Els arbres necessiten tota la... gasten molta de l'aigua que cau per mantindre's. No la gasten tota per producció perquè saben que no estan adaptats. I quines varietats treballeu així? Així estem Marco i Carrero, perquè no poden competir en les noves varietats, que són més productives, són més iguals, tenen moltes avantatges, però si les fiquem nosaltres, de floració tardia, que així les gelades no els afecten, etc. Però si nosaltres ens dediquem a ficar aquestes varietats, nosaltres no traiem els quilos que pot traure un regadiu, que és el que les plantarà. Entonces, apostem al tradicional una altra vegada, perquè no... La Marcona té un preu de mercat més alt, perquè té és més bona. Organolèpticament ella és de millor qualitat, té més sabor, té més grassa i sobretot en secà, perquè com té menys aigua o concentra més. Entonces té el preu un poc més alt i damunt pas torrons, tot això se valora i té més preu, però al tindre nosaltres menys quantitat ens quedem igual. Vos quedeu igual, més o menys. Però clar, al final ho valoren, això ja ho parlarem també en el segon capítol, però anem a recalcar-ho, que això ho valoren els torroners bàsicament artesanals o els de tota la vida xicotets, i les grans torroneres l'únic que volen és portar amela de qualsevol puesto i fer torrons roïns i ja està. I no aposten per la vostra producció. Sí, però és que això nosaltres, com no podem competir en quantitat, tindrem que competir en qualitat. Entonces, aunque totes les noves varietats tenen moltes avantatges, nosaltres no podem ficar-les així, perquè no poden competir en un camp de regadiu. Així que nosaltres Marco Carrero, i sí que hi ha puestets que saps que se gelen tots els anys, i sí que ficaràs una varietat de floració tardia, però no te rendirà el mateix que a les grans explotacions. I en olivera, quines varietats soleu tratar? Així al Albocàsser el 90% és grossal, que és empeltre aragonès, el que com fa 70 anys així se van gelar totes les oliveres, van portar l'empeltre ixe i s'ha adaptat i ja no li diem empeltre, ja li diem grossal. Perquè nosaltres estiguérem en Rossell farà un parell de mesos
I ahir no gasten eixa varietat. No. Ahir és totalment diferent i tampoc estem tan junt. Sí, no? I cada poble, o sea, sobretot per ahir gasten molt la farga, que així queden residualment algunes fargues que no se van gelar quan la gelar. Però si a la gelar se van tindre que arrencar totes les oliveres perquè va fer tant de fred que se va morir tot. Ara ja no passa això. O sí, o pot vindre una gelada d'aixes perquè això va passar una vegada. Bueno, una vegada al 54 i al 64. Les que no se van morir d'una se van morir a l'altra. I a partir d'ahir quan apostaron per la varietat? Van portar aquell empeltre i és la que tenim, que és molt diferent a Tres Olives perquè allí la gasten pa olives de mesa i així la gasten pa oli. Què passa? Que unes olives de mesa pues, no tenen molta producció. Claro. Entonces, així també tenim oliveres grans, no tan grans com les de Rossell, però produeixen poc. I la qualitat és molt bona, el sabor és superdolç, l'oli és dolç, és un oli dolç, pels dolços és especial, però la producció és baixeta. I tota aquesta oliva la porteu a la cooperativa del poble, a la Massara, i feu també el mateix que estàvem parlant antes, feu el cercle de portar l'oliva, produir l'oliva així, portar-la a Massara i vendre-la també, imagina que teniu una botigueta allí i la vendreu per allí. El problema és que el poble no pot agafar tot, o sigui, no gastes tot l'oli i molta quantitat d'oli el venen a cubes. Què passa? Que una vegada el vens a cubes ja li perden el valor. Tot el que venem així, sí, se ven en la botelleta i al preu correcte, però en els excedents d'oli es tens que vendre a granel i al vendre a granel perds la qualitat que tens. Sí que hi ha algun agricultoret que està fent el seu propi oli, però ahir ja és ficar-te a treballar d'una altra cosa, perquè ja tens que agafar, embotellar teu, tens que anar molt pels mercadets, fer el teu nom, la teua pròpia marca, i ja no t'estàs dedicant a l'agricultura, t'estàs dedicant a comerç. No te dona temps a tot. I clar, l'any que ve una sequera que si no produïu no tens oli. Entonces, clar, ahí la cosa canvia. I en el cereal m'has dit que pràcticament el que feu és per ramaderia extensiva. Sí, sí. N'hi ha encara algun ramat per així? Així ara quedaran 2 homes que ja tenen les últimes. Un ja només té una ravereta de 40 i l'altre potser 60 o 70. Ja no en queden. Antes cada un tenia 7 o 8 cabretes o 7 o 8 ovelles o alguns feien alguna de gran i entonces netejaven el monte i està... Però clar, ha plegat un punt que no és prou rendible el que te donen per un corder o per un cabrit i se van acabant. No li diran al seu fill segueix en la ravereta perquè no és rentable. Però així s'han acabat. Perquè tot això s'ho menjaven també les cabretes? Sí, clar, entraven als bancals, te demanaven permís, anaven i després el seu pago era un requesón, un brull. Te donen el teu brull i tu estàs de content perquè un brull com això no en tornes a provar en la vida. Però ja s'ha acabat. Tenies que treballar molt, tenies que estar tot el dia pel monte i no t'eixia. O sigui, la rentabilitat era molt baixa. I en tots aquests problemes i no tants problemes que estem xerrant, què te va fer a tu quedar-te en Albocàsser? Pues el fet de poder treballar per tu, el fet de saber el que estàs cultivant, de saber que el teu producte és bo i saps el que t'estàs menjant, el fet que els camps no se queden abandonats, que no sigui uns per encendre's, perquè estem al costat del poble, això se queda sense treballar, la maleata se menja, agafen una colilla, cau i tens un problema dins del poble i se'n va tot el territori, se'n va tot el món. Entonces el fet de poder mantenir la terra viva, el poble viu, el treballar per tu, la llibertat, no estar tancat en 4 parets, anar
fent coses diferents, no hi ha una monotonia. Ara estem podant, picant, d'ací no hi ha res tindrem que llaurar. Tenim molta diversitat de faena, en contacte amb la natura, te veus com corre un conill, pots anar en la teua mascota per ahí, no? La llibertat i totes aquestes coses és el que me van fer quedar-me i que és una cosa que he vist fer des de sempre i no vas a deixar-ho perdre, saps? Les tradicions, el saber fer una paret, ara ja no en fem moltes, però quan tens una solsida, tornar a la paret, fer que la tradició no se perdi i saber que el que estàs fent és una cosa bona per tots. Bons productes i mantindre l'entorn viu. I m'ha paregut molt interessant això que m'has contat, de que en la cooperativa restaurareu, o sigui, fareu una espècie de cooperativa per a restaurar cases abandonades o heretades de gent que ja no estava així o que ja no les volia, per alquilar-les i poder tindre com una part d'ingressos aprofitant d'aquest turisme rural que va fer l'explosió farà 10 anys o 12. Més, fa 30 anys. I això com funciona exactament? Sí, fa uns 30 anys se ajuntaven els cooperativistes i nosaltres, per exemple, formem part de Turistrat, a la qual soc la presidenta. Ah, mira. A part de ser llauradora, també agarres tots els càrrecs que hi ha per així. Sí, clar, perquè fa 30 anys que se van ajuntar un grup dels meus pares, de persones en iniciativa, ganes de fer coses, i van dir, tenim les cases, el turisme està, anem a fer-lo. I va tindre molt d'èxit, van reformar les cases, els masos, perquè, clar, nosaltres perquè ho tenim al poble, però hi ha masos grans que si no estaven caient. Entonces els van restaurar i els van dedicar al turisme rural. I el complement va anar molt bé per molta gent i damunt fas que no te caigui la casa, perquè si no... Sí, no, això són cases abandonades al final. I entonces n'hi havia ajudes per reformar i per donar-li vida als pobles. I va anar molt bé, hi havia molta gent, molts turistes, així anaven els pobles i va anar bé. El que passa és que, doncs, clar, el turisme també va canviant i ara la gent prefereix anar a la costa i així a l'interior ja han passat de moda. Però aprofitareu també, no només reformar els masos, sinó donar alguna altra visió al turisme rural, com fer, per exemple, visites guiades als camps i ensenyar les feines que feu així i tot això, o era només... Els que venien no els interessava. Venien només a fer rutes de muntanya? Venien a vindre a estar en la família o en els amics, venien, menjaven, feien una volteta pels altres pobles i se n'anaven. Que sí, que quan parlaves amb ells, sí, els odies, i mira, som agricultors, mira, i a la cooperativa tenim oli, tenim ameles, sí que ho explicaves, però no venien a veure, no era un agroturisme dels que ara a puestos sí que se porta. Ells eren turistes que venien a veure el que volien veure, ja està. De fer, m'imagino que rutes de muntanya, que així també hi haurà prou rutes. Entonces m'has dit que estàs de presidenta en la trencadora d'almeles, que són els que transformen al final les almeles que vosaltres feu i les que porten de fora d'ací per a poder comercialitzar-les, però tens més càrrecs a part d'ells, perquè eres de les poquetes joves que s'han quedat. Ahí estem. Estic a la junta de la cooperativa de les Olives i no és de la trencadora, és de la UPFH que està a la trencadora. Perquè, clar, jo no soc empresària, soc llauradora. Entonces, sí, com no quedem... Bueno, hi ha pocs jóvens, els pocs jóvens que estem ens tenim que implicar. Tenim que donar un pas davant i acompanyar en l'ajuda dels altres agricultors, la majoria jubilats, doncs intentem que segueixin funcionant tant la UPFH com la cooperativa. I a part d'això també, ja quasi per acabar, eres responsable també de joves de la Unió de Llauradors, que això és un càrrec prou important perquè, clar, per a que no ho sàpiga, en agricultura som joves fins als 41 anys, jo encara no he arribat i tu tampoc, però clar, hi ha que fer atractiu aquest sector per als joves i una de les teves indicacions en aquest càrrec és això, que soleu fer normalment
Pues, per a fer un poquet atractiu el camp als joves? Montem els cursos que necessiten, depèn les com se diuen? Inquietuds. Depèn de les inquietuds que tinguen a cada lloc, perquè no és el mateix una comarca de sequera que una de regadiu. Si un grup de joves que volen dedicar-se a l'agricultura tenen la inquietud de un curs de poda, ens ho proposen i ahir que els muntem. Així en seca, també els de poda és per tot, però segons la inquietud que tenen, ens demanen un curs a la Unió i els el muntem. Anualment també fem jornades per ajuntar-nos de tota la comunitat i així veiem jovens de secà, de regadiu, de l'interior, de la costa. I entonces hi ha un cooperativisme entre nosaltres i veiem els diferents punts de vista, ens resolvem problemes, no sé, és un curs que sempre va molt bé perquè t'obri la ment a les diferents problemàtiques i moltes són conjuntes. També fem els cursos de comunicació perquè aprendre a... És una cosa que ens toca fer per donar visibilitzar i per donar a conèixer que el problema del relleu generacional és un fet que si no ens tirem avant se'n va tot, se queda tot terme. Desapareixeria tot això? Desapareix. O sigui que si no venen més joves, els que queden s'estan jubilant. La mitjana d'edat ja sabem quina és. Entonces necessitem donar-lo a conèixer, però no compto que és el punt fort de lo que fem. El que fem és ajuntar i donar-nos... fer un grup que quan tingui problemes el puguem apoyar. O sigui que ens coneixen i saben. Ara venen i m'han denunciat per això. Tranquil, a mi ja m'ha passat. Vine, farem això i ho arreglarem, no te preocupes. Crec que és més la red d'apoyo que podem crear que no el fer el curs de comunicació, perquè mira, t'agarra la tele i al final t'acostumbres. Dius el que dius i com trauran el que voldran, tampoc és cap problema. Doncs bé, moltes gràcies, Rebeca, per haver-nos contat la teva experiència. També hem de ser conscients que hem de visibilitzar també que se queden joves en els pobles, que se queden dones que se dediquen a l'agricultura, perquè al final sí que és veritat que les 4 que havien eixit fins ara havien sigut tot homes, però hem d'aconseguir visibilitzar també que no sou poquetes les que esteu en el món rural i jo intentaré seguir donant veu. De fet, ara ens anem d'ací al Bocàsser a Cocentaina a que la nova convidada del programa, que s'encarregarà del rebost, que és Marina, ens conté què podem menjar. Així que ens anem a Cocentaina. Passa l'hivern i no aconseguisc esborrar del record alguns dels moments especials que vam viure durant els 2 mesos i els 21 dies que varen... Hola, Marina. Hola, Nando, com estàs? Pues molt bé, ja que me contes cosetes. Conforme vos he dit antes, Marina Brotons a partir d'ara serà la que s'encarregarà de dirigir el rebost valencià en el podcast. Ella ja haurà hora de Cocentaina, però no vaig a descobrir-vos res més sobre ella perquè el dia 1 de març estarem en el Mercat del Pla de la Font de Cocentaina, diumenge, on ella també té una pareta i més gent, mostrant el mercat i entrevistant-la i contant-nos la seva història aquest dia. Així que sense més, estem ja en febrer i que està de temporada. Sí, pues encara que parega que no, n'hi ha moltes cosetes, sobretot hortalissa, n'hi ha moltíssimes coses en febrer. Començant sobretot per el fred que fa ambiental, les hortalisses subterrànies de tubercle estan super a l'abast ara, com per exemple les carlotes, les safanòries, els naps, tan típic en esta cuina la naturalesa és molt sàvia i la cuina ara ens demana més guisaos, més cosetes més de calent, més cosetes més nutritives i tot això, els naps, napicols, totes aquestes cosetes més subterrànies estan ara super a tope. I després, per exemple, també en hivern és molt típic la fulla. La fulla, correcte, ja ho saps, no? Que en estiu el que volen els vegetals és pujar a flor, a reproduir-se. En canvi, ara en hivern
s'aguanten superbé i ara tenim tant la rúcula com l'ensalà, com les bledes, els espinacs i totes aquestes cosetes. En canvi, sí que és veritat que les coses més de flor, com són ara els bròquils o la floricol, està ja començant a acabar-se, sobretot per llocs més d'una temperatura més càlida ja s'han acabat, però sí que tenim un clima més gelat, encara estem acabant-ho, però bueno, són coses encara que estan de temporada. I així ara, mentre faci fred, tot això encara ho aguantareu una temporadeta mentre no vinga la calor. Exacte, sí, són coses un poc més fortes, més rudes, però en seguida que fa alguns dies càlids pugen a flor a reproduir-se també. I després, una coseta molt goloseta que està arribant i tot, són les carxofes, seguint en les flors, sí, que bones, i després també les faves. Les faves, que també és un cultiu així delicaet, les faves, els pèsols i totes aquestes lleguminoses que ens encanten a tots i que tenim moltes ganes així, sobretot, perquè encara no han arribat, però, com et dia, en zones més càlides ja ho tenen. I bueno, és una planta que és un poc delicada, perquè si fa dies de molt de fred, o gelaes i rosaes i tal, pot cremar la flor, però en canvi, quan ja ha quallat, després ja és una planta que tolera molt bé les baixes temperatures i que pot ser un plat exquisit per a hivern. Entonces, per així, per aquesta zona, estem parlant de l'interior d'Alacant, un poquet, així encara no teniu faves, perquè jo per la meva zona ja he vist alguna favera que està ja començant a donar... No, han començat a quallar algunes, perquè sí que va haver, depèn un poc com t'hagi pillat. Si els dies estos passats de molt de fred el va cremar la flor, doncs òbviament té que la planta tornar a fer flor perquè qualle i el vindrà una miqueta més tard, però no, així encara no podem dir que en collim, però sí que n'hi ha zones que ja han començat. I a part d'això, tu també tens calçots, que no has dit. Exacte, sí, m'ha deixat els subterranis, els calçots, la ceba i totes aquestes cosetes. Les creadilles també? Creadilles no, creadilles en canvi és època de sembra, ara. Vale, ara és quan t'ha de sembrar-les, per això ja parlarem d'ací 15 dies, que encara val la pena parlar només d'això. I a part d'això, bueno, frutes i verdures, parlar de verdures i d'hortalisses, que ja contarem un dia aquesta coseta que tenim entre mans. La confusió que és tan habitual, sí. Sí, però de fruta també que tenim ara, perquè arriba l'hivern, han començat a tenir unes coses, ara d'ací poquet ja tenim altres, però... Sí, de fruita estem en un moment un poc més de transició, que n'hi ha coses molt goloses també, com el cítric, com tu bé saps, però sí que és veritat que s'han acabat prous fruites i ara sobretot està el cítric en tota la diversitat de mandarina i la taronja o bé els pomelos i tot això que n'hi ha, la llima, per supost, però sí que és veritat que una que m'agradaria destacar, que no sol considerar, és el fruit sec, l'ametla. L'ametla també és una fruita que encara s'està conservant ara i que encara es pot consumir ara per la campanya de la tardor. Per tant, tant eixa com una altra que es conserva també molt bé i que es consumeix ara és la carabassa. Tant la de torrar com la del cacauet és un cultiu més típic de tardor, que es recull en tardor, però que ara en hivern és quan és la seva època de consumir. Per tant, aquestes serien les fruites que tenim més ara. La carabassa de la torradeta, home, això és una meravella. Sí. Una meravella. Sí, us volia proposar un plat o una sopa, més ben dit, de la carabassa, perquè es pot fer servir tant la del cacauet com l'altra, a mi també m'agrada gastar l'altra, però en un toquet més curiós, que és ficar-li roquefort o formatge blau. Però seria en crema, en salsa... Exacte, fer una crema, perdona, sí. O sigui, no seria fer algo caldós, sinó algo més aixina, més pastoset. Exacte, sí, seria fer-ho en crema o bé un poc més caldós, si agrada, però bueno, seria ficar ceba al principi com a condiment bàsic de tot, o bé calçots com a substitutiu. Necessitarem també sal, oli d'oliva, verge extra si pot ser, carabassa, per supost, que amb una carabassa del cacauet que pesa aproximadament 1 quilo podem tindre una ració per a 4 persones superbé, i després pimienta, si agrada, i després, per supost, el roquefort i formatge cremós per a que li doni eixa base també un poc més cremosa. Vale, entonces, això serien tots els ingredients que necessitem. Sí. I ara sí que molaria també que contarem quin seria realment el procés. Vale. Pues en primer lloc ficarem els calçots o la ceba tendra, a mi m'agrada ficar així perquè és un poc més dolcet, però en primer lloc ficarem això i que sofregisca una miqueta, també li tirarem una miqueta de sal i oli al gust, i després ja podem afegir la carabassa a trossos per a que, en companyia de l'aigua, amb el seu condiment de caldo de verdures, o bé aigua o bé el caldo de verdures, el fiquem i entonces es farà potxeta la carabassa. I una volta ja tenim la carabassa potxeta, afegirem el roquefort, que són aproximadament per a 4 persones 80 grams, i el formatge tipus cremós, que li donarà aquesta consistència una miqueta més espessa, que són aproximadament uns 100 grams.
tot seguit ho triturem tot, es tritura tot i ja es deixa refredar una miqueta i es serveix i li podem ficar tant pimienta com una miqueta més de sal o d'oli i ja queda exquisit perquè és un plat que no queda potser tan soso, podríem dir, com la carabassa ella soles, sinó que li dona un punt al final salaet i de formatge que queda superguai. Pues en esta receta tan exquisita i en tot el que li han dit a la gent ja ens en podem anar i d'ací 15 dies ja contarem coses per anar plantant en el nostre hort i sobretot tornar a recordar, que ho diga moltes vegades, que el dia 1 de març en Cocentaina, en el Mercat del Pla de la Font, estarem gravant en directe este podcast i, a més, pegarem una volteta per el mercat per ensenyar-vos en directe tot el que tenen allí a la venda i tot el que venen per a també promocionar tots aquests mercats de venda directa que algunes alcaldesses com la de València, per exemple, ara està volent llevar de la ciutat i impedim als llauradors que puguem vendre directament el nostre producte. I fins així el quint capítol de Llaurar en futur. Hem parlat de joves que volen quedar-se, de dones en el món rural, de lo difícil que és aguantar en un terreny com este, que com podeu observar és secà i si no plou, com no han tingut un any el problema, però a 3 anys han patit a muntó per aguantar-ho, tenen que buscar les seues alternatives, com en el cas de Rebeca, una cooperativa de turisme rural i rehabilitant els pobles que encara queden a l'interior. I bé, si vos ha agradat, doneu-li al like i comenteu i subscriviu-se per a pròxims capítols. I recordeu una cosa, cuidar-nos als llauradors és cuidar-nos a nosaltres mateixos perquè ens necessitareu mínim 3 vegades al dia. Fins la pròxima.